Hem tingut un dissabte ennuvolat, amb risc de tronades entre les 10 i les 12 o entre les 5 i les 8 de la vesprada. Avui és dissabte, dia 16 de maig, és el Dia Internacional de la Llum i la temperatura mínima s'ha produït entre les 5 i les 7 i el termòmetre marcava 15 graus. Ara mateix, quan estem a punt de que sonen les 9:30, hi ha 18 graus de temperatura i a les 3 de la vesprada pujarà a la màxima de 21. La humitat relativa és del 82% i la pressió atmosfèrica de 1.005 hectopascals. Bufa vent de mestral a 6 km per hora. A les 10 rolarà a gregal i hi haurà ratxes entre 8 i 13 quilòmetres i a les 13 hores tornarà a rolar a llevant amb ratxes de 10 a 15 km per hora. Com veieu, és un dia variable pel que fa al vent. A les 16 hores, el vent bufarà de xaloc a uns 21 km per hora. El sol ha eixit a les 6:48 i es pondrà a les 21:08. L'índex màxim de radiació ultravioleta no superarà el guarisme 5. La lluna està en quart minvant al 36% i en temps de pandèmia, ves en compte.